Avui tenim l'agradable visita de Mariano Bueno a la Calamanda. L'hem cridat per si podia vindre per a parlar dels seus temes en els quals porta tants anys involucrat, que són la geobiologia, la bioconstrucció i l'agricultura ecològica o biològica, ara ens ho explicarà ell millor. Són tot temes, Mariano, que estan tots, diguem, entramats entorn a la salut, a l'aspecte saludable de la persona, tant mental com físicament, no? Podríem dir. Esta preocupació per la salut és una constant en la teua trajectòria de divulgador, d'escriptor, perquè aquí veiem bastants llibres però encara en falten perquè ne són 17 en total, aquí hi ha només un recull de títols. Bueno, de fet sí, de fet jo reconec que per problemes de salut precisament vaig començar a preocupar-me per coses quan tenia 17 anys. Quan tenia 16 anys pesava 90 quilos en un estrenyiment crònic i tenia bastants problemes de salut, però jo no ho relacionava amb l'alimentació. Buscant millorar la meva salut vaig descobrir un llibre sobre l'estrenyiment i allí deixava clar, i estic parlant de quasi fa 40 anys, deixava clar que gran part dels problemes de salut era per l'alimentació i sobretot pels aliments refinats, sucre blanc, farina blanca, etc. I pels restes de pesticides jo era llaurador, estava utilitzant aquests pesticides en l'agricultura i m'estava donant compte que nosaltres els llauradors estàvem envenenant les plantes, la terra i els consumidors dels nostres aliments, encara que, òbviament, havia la doble moral perquè sempre deixava, quan ens sopatàvem, sempre deixàvem 2 solquets per a casa. Per si a cas. I allà va ser un punt d'inflexió. Sí, ahir realment va ser com una crisi molt forta, dient no pot ser, no té sentit, tenen que haver alternatives a la manera de cultivar que no siguin agressives ni per a l'entorn, ni per a les persones, ni per als consumidors. Jo no estic tranquil sabent que jo estic envenenant a la gent. I, bueno, estem parlant dels anys 77, 78, val? I no havia res. Havia poca informació. No havia res. Va començar a aparèixer just en el 78-79 la revista Integral i això ens va obrir els ulls. Jo recordo, a més, una època que buscant alimentar-me bé, em vaig fer vegetarià, vaig patejar totes les panaderies de Benicarló buscant pa integral, i no n'hi havia cap. I va ser una època difícil perquè és una recerca en la que no trobes massa respostes. Barcelona va ser una font d'inspiració perquè hi havia molts moviments i després ja als anys 80, als 79 80, és quan vaig anar a França i a aprendre i a practicar l'agricultura biològica que després aquí es va establir com a agricultura ecològica i això va ser la via de trobar respostes i un poc una pauta de la meva vida és jo me considero que l'únic que me caracteritza és que soc una persona molt curiosa, me faig moltíssimes preguntes tots els dies, espero seguir fent-me preguntes sempre i el que m'agrada és que quan trobo les respostes m'agrada compartir-les. Divulgar, fer divulgació d'allò que és positiu per a tu i penses que és positiu tot allò també que a mi m'ha ajudat i veig que ha ajudat a persones, em sembla que tenim la responsabilitat de compartir-ho amb els altres i d'ajudar els altres. Quan l'àmbit de la bioconstrucció i la geobiologia també exactament el mateix que has dit per l'alimentació, no? Exactament, va seguir un procés semblant. De fet, l'any 81, quan ja estava en França estudiant agricultura biològica, la revista Integral va publicar un article sobre la geobiologia i la bioconstrucció on explicava com quan dormim damunt de corrents d'aigua o hi ha materials no massa saludables al nostre entorn, això produeix malalties. A mi em va sorprendre molt i hi havia l'anunci d'un curs de bioconstrucció en la Universitat Verda de París, en Xamaran, i en aquell temps jo no tenia un duro, anava en autostop per Europa, però em vaig presentar al curs, vaig fer el curs, i és curiós perquè el curs l'impartia per lo multidisciplinari del tema, l'impartia un arquitecte que havia observat l'efecte de les vivendes en la salut de les persones i un veterinari que havia observat l'efecte dels animals quan estan estabulats, quan estan en corrals i no es poden moure, com determinats llocs els afecta la salut, sobretot la presència, estar damunt de corrents d'aigua subterrànies o zones de molta reactivitat, com això
causa de molts problemes de salut. Ens ha dit la Universitat Verda. Sí. O sigui, hi havia una universitat que tractava tots aquests temes? Sí, era com una universitat, avui diríem alternativa. És una agrupació Nature, Progrés i FOAM, tota una sèrie de fundacions i associacions dedicades als temes d'ecologia, medi ambient, agricultura ecològica, van crear en un antic castell, el van restaurar i van crear una universitat verda en aquells anys? En els anys 70-80, en França. Val. Lo de les venes d'aigua i les línies Harman, com ho explicaries d'una manera entenedora? Com sintetitzaríem per a que la gent entenga una mica? A molta gent li resulta estrany això que l'aigua subterrània pugui provocar malalties. Dic que l'aigua no provoca cap malaltia. El tema és un concepte que se'ns ha passat un poc de costat en el tema de la ciència, que és el bioelectromagnetisme. Tots els processos biològics detrás tenen processos elèctrics o magnètics. Diuen, sentim moltes vegades, tot és química, i això és fals, tot és física, perquè qualsevol reacció química és un intercanvi d'electrons, d'ions, o sigui, d'alguna manera són àtoms que estan vibrant i que estan intercanviant energia contínuament i això dona elements físics sòlids, com és la matèria, però després sempre hi ha fenòmens elèctrics o electromagnètics. I tota l'activitat biològica del cos, des de la força muscular, quan fem força, fins un pensament, són intercanvi d'electrons. Jo quan el meu cervell envia electrons al múscul se contrau i té força. Però si no arriba la senyal elèctrica, jo no tinc força. I per molt que jo vulgui estar lúcid, si no circulen bé els electrons per el sistema neuronal, estic en blanc. Per tant, tota activitat física o mental detrás té electricitat. Un impuls elèctric. I què pensàvem? Que aquesta electricitat interna, que durant molt temps se va negar, però avui és molt més que evident, pensàvem que d'alguna manera no interactuava amb l'electricitat externa. I ara sabem que tant el canvi de potencial elèctric quan hi ha abans de les tormentes, moltíssima gent li fa mal de cap, està cansat, li fa... Jo soc una. Per què? Perquè és electrosensible. Què vol dir? Que quan canvi la pressió atmosfèrica se produeix més electricitat en l'entorn que ens envolta i aquesta electricitat al cos crea tensió muscular, tensió mental i fins que no descarrega la tormenta o te descalces, que això és carregar les solucions són molt fàcils. Una toma de terra. Exactament. I aquest excés d'electricitat el descarregues a terra i ja te relaxes. D'alguna manera, el que passa és que quan hi ha aigua subterrània, aquest flux genera camps electromagnètics i genera una radiació en la vertical. Avui en física sabem que sempre que circulen electrons per un circuit se generen camps elèctrics i electromagnètics. I què passa? Això en la vida quotidiana no té massa importància, però sobretot on tenim el llit i passem 8 hores seguides cada nit, aquest camp electromagnètic que surt de la Terra o aquesta radiació altera els processos de bioelectromagnetisme corporal, ens desajusta i fa que ens siguem més cansats pel matí quan vam anar a dormir, fa que d'alguna manera tinguéssim dolors musculars i a la llarga, si aquesta radiació és molt intensa i a més s'ajunta algunes grietes, algunes falles però no surten gasos radioactius, pot produir inclús malalties greus com el càncer. O sigui, és important el lloc on dorms. Però és que el més interessant del tema, i és per el que porto tants anys investigant i divulgant i fent estudis de vivendes, és que moltes vegades només canviant la posició del llit, l'orientació o desconnectar la instal·lació elèctrica per no tindre centre, els problemes desapareixen de la nit al matí. És quasi màgic això, no? Bueno, només el llit evites l'exposició, no? Totalment, perquè aquestes radiacions són molt verticals. A veure, molta gent se preguntarà, bueno, i això, i com ho sé, i com sé si dormo en un lloc... Jo sempre dic que, tu me preguntaves algo fàcil, no? És a dir, que relativament és molt fàcil de saber si estem en un lloc que és bo o és roïn per a nosaltres, perquè ens podem fer unes varilles en forma de L, les típiques varilles dels saurís, dels buscadors d'aigua. Però això és coure? Això és llautó, és coure i zinc, o coure i estany, o bronze, llautó o bronze, i el que fem, bueno, li podeu ficar un bastonet, però si no l'agafeu directament, o la feu en unes perxes d'estes d'aram tallades, perquè això no és el que detecta, això és una cosa molt important que hem descobert, que en realitat tots tenim sensibilitat a les radiacions. Tots reaccionem, però no som conscients. Quan agafem les varetes, el que fem és que si el lloc on estem és un lloc bo, el cos està relaxat.
però si estem caminant per una zona que hi ha molta radiació, el cos entra en tensió, inconscientment, però al entrar en tensió les varetes se creuen. O sigui, això és un canal per a que tu captes realment. Per amplificar les reaccions del teu cos. Vol dir que si tu estàs en un lloc que és favorable, tu estaràs relaxat, les varetes estan obertes, i quan tu entraràs en un lloc que se cruzen, vol dir que estàs en tensió i això t'està provocant distorsions, alteracions, tensions i a la llarga malalties. I per tant, te vas movent per casa i busques de ficar al llit on estiguen obertes i evitar els llocs on se creuen. Aquí no seria un bon lloc. Ahí no seria un bon lloc, està molt de rato. En canvi aquí estem molt bé. Aquí sí, perfecte. Les emissions d'aparells electrònics, les ones wifi, últimament hi ha molta preocupació, diguem, per les possibles conseqüències d'una exposició llarga i continuada en aquest tipus d'ones, com per exemple les antenes de telefonia mòbil, que hi ha de ser? A veure, hi ha preocupació perquè hi ha algo darrere, de això, que a lo llarg de la història totes les novetats, innovacions han sigut motiu de preocupació, però una vegada hem interactuat amb elles i hem evitat els riscos, o si hem fabricat un cotxe i hem fabricat un freno per no estampar-nos, o sigui, hem assumit uns riscos i hem buscat d'evitar els efectes secundaris. El problema de les radiacions és que ens trobem davant d'un fenomen difícil de manejar en el sentit de, tornem al bioelectromagnetisme, tota l'activitat biològica funciona per electricitat i ones electromagnètiques, i sobretot l'activitat neuronal. Entonces, molta gent està preocupada perquè, d'alguna manera, hi ha antenes de telefonia mòbil, utilitzem un... I el que estan mostrant els estudis, encara que s'intenta amagar i que no passa res, me recorda molt altres èpoques que diuen tot està bajo control, en realitat el que s'està veient és que els efectes biològics de l'ús continuat del telèfon mòbil o de viure prop d'una antena de telefonia mòbil o el wifi és molt semblant al tabaquisme. Inclús, aquest paral·lelisme, hi ha alguns metges i alguns investigadors que diuen que cada 2 minuts de parlar pel mòbil pegat al cap equival a fumar-se un cigarret pel cos. I les conseqüències biològiques per a les cèl·lules del cos i per a l'organisme són semblants, 2 minuts d'exposició. I això s'ha fet proves ficant rates, ficant conills, amb un telèfon mòbil a 10 centímetres de la gàbia, que cada hora emitia una senyal d'1 minut com si parlaren en el mòbil. I es van veure els efectes biològics a curt i a llarg plaç, sobretot a llarg plaç, d'eixa radiació. I el que s'observa és que hi ha alteracions neuronals, biològiques i inclús reproductives o de fenòmens tal, semblants, molt pareguts als d'una exposició al tabac a llarg plaç. I el període de latència també és de 10-20 anys. El problema és que fins d'aquí uns quants anys no veurem realment les conseqüències difícils. I les zones wifi, perquè dius, bueno, jo per exemple per la nit jo desconnecto la zona wifi que tinc a casa, però potser al veïnat hi ha algú que la deixa tota la nit. Tu estàs protegint la teua casa, la teua llar, per evitar que aquesta ona continuï funcionant per la nit, que és quan dorms, però en canvi estàs exposat a àrees o zones wifi que tu no controles. Seria algo molt paregut de nou al tabaquisme. Hi ha el fumador actiu i el fumador passiu. El que està continuament pegat al mòbil o en el WhatsApp s'està irradiant contínuament i és un fumador actiu, i quant més temps, més exposició i més probabilitats, això què vol dir? Que tindràs un problema? Potser no, hi ha gent que porta molts anys fumant o el carrillo hasta els 90 tant i no li va passar res. Però en canvi altres persones només en poca exposició tenen efecte. Això ja és una biologia personal o genètica. El cert és que el risc l'assumim. Què passa? Quanta més evitem risc, millor. I si tu pots desconnectar el teu i aconseguir els veïns tampoc ho tinguen, però tenim present... Potser seria, perdona, fer un poc de pedagogia, no? Que la gent sàpiga si fos conscient de que mantindre de manera continuada les wifi activades no és positiu, no? Igual que vivíem sumisos en ambients de fum de tabac continu, jo me'n recordo del plaer que va ser les primeres vegades, als anys 80, que alguns vagons de tren no es podia fumar. Per què? Podies veure la gent. Sí, podies respirar tranquil. Jo que no havia fumat mai, era una agressió cada vegada que entrés a un bar, a un vagó de tren, a qualsevol lloc on anares havia fum. Als llocs de treball, als bancs,
a tot arreu havia fum. I era lo normal. S'ha anat conscienciant Claro, era lo normal. dels efectes Sabíem negatius. que tenia efectes negatius, però no els volíem assumir perquè, bueno, tal, busquin... Inclús quan se va sortir la llei esta l'antitabaco. L'antitabaco, bueno, que tancarien tots els bars d'Espanya, etc. I ara pensem el mateix, que si faiguérem una restricció més gran d'eixa exposició a les radiacions, s'acabaria el món. I estaríem incomunicats, en absolut. És simplement És una adaptar-se. profilaxis. A més, per la nit, quan dorms, tampoc És que necessites. no ho necessitem. No ho necessitem. Entonces, Jo crec que a vegades es crea una necessitat de... I la idea és, en la mesura que pugues, utilitzar sistemes alàmbrics, connectats. Vale? I sempre que no tingues més remei, utilitza sistemes inalàmbrics. Però moltíssima gent està utilitzant el wifi per a manejar l'internet en casa, quan en realitat té un cable d'ADSL que té més cobertura inclús. Si algú està construint una casa, quins materials de construcció aconsellaries per a fer una casa, diguem, més saludable? Espera, m'ha quedat un dato en les radiacions que voldria explicar-lo. Hi ha molta polèmica sobre si afecten o no afecten, i es parla molt d'intensitats, inclús tu quan compres un mòbil mires el SAR, que és la quantitat de radiació que absorbeix el cos. I el que estem veient que el pitjor problema que tenim en la telefonia mòbil no és un tema de quantitat d'energia, sinó que algunes freqüències en les que treballen els telèfons mòbils són semblants a les freqüències que utilitzen les neurones per a comunicar-se entre elles. Entonces no és un tema de quantitat, sinó de distorsió. És com un ruïdo de fons. Imagineu-vos que viviu a una casa que hi ha molt de soroll dia i nit. Doncs durant el dia més o menys vas, però per la nit no descanses si n'hi ha molt de... Entonces hi ha un soroll electromagnètic que no deixa descansar correctament el cervell. I això és l'agotament real i que està provocant depressions, estats d'abatiment, confusió mental i trastorns psíquics, per dir-ho així. I en quant als materials, des del meu punt de vista, a llarg plaç serà una epidèmia dura tan gran com la del tabac. El tabac ha arribat a ser la primera causa de mort evitable. Està baixant el càncer de pulmó, està baixant els problemes associats al tabaquisme, estan baixant en la mesura que la gent està deixant el tabac. Però el mateix, en la mesura que deixarem d'exposar-nos a certes radiacions, certes patologies tampoc les tindrem per aquí patir. I en quant als materials de construcció, tornem al tema del bioelectromagnetisme. Hi ha un concepte per a mi molt interessant i molt desconegut, que és les bioresonàncies. La bioresonància és un concepte fàcil d'entendre. Tots els que sabeu alguna cosa de música, sabeu que si agafem dos guitarres o dos violins i agafem idèntics, i agafem una corda i l'afinem els dos igual, un el fiquem a un extrem de l'habitació, l'altre el fiquem a l'altre extrem, toquem una corda i quan vibra i fa so, l'altra, que ningú la toca, emiteix el mateix so perquè està en ressonància. Tenen el mateix tamany, la mateixa longitud i la mateixa tensió. Entonces, la ressonància és quan dos antenes tenen el mateix tamany i una emiteix, és el que utilitzem en els equips de ràdio o en el telèfon o mòbil. Tenim una antena que és ressonant a la ona de l'antena emissora, per tant absorbim l'energia i la informació. Entonces, el que estem veient és que nosaltres ens relacionem en el món que ens rodeja no només d'una manera física, per contacte, per aromes, per visió, sinó també energètica i vibracional. I la vibració és totes les molècules dels materials que ens envolten tenen freqüència i vibració. Si són semblants a les molècules del nostre cos, ens és molt fàcil interactuar amb elles. Perquè hi ha una harmonia, no? Exactament, estem en ressonància favorable. Però si la freqüència vibratòria d'aquestes molècules és molt diferent a les del nostre cos, entrem en xoc. Hi ha una dificultat d'interactuar. Entonces, clar, ens hem de preguntar de què estan fets els materials que ens envolten, de construcció, dels mobles, de què està fet el nostre cos. I veiem que el que més hi ha al cos, després de l'aigua, si traiem l'aigua, el que més hi ha al cos és carboni i calç, o carbonat càlcic. Tota l'estructura dels ossos és carbonat càlcic i després totes les cèl·lules tenen carboni. Tots els materials que siguin rics en carboni i calç són bioresonants. I seran positius per a nosaltres. Exactament, mos és molt fàcil. Jo ahir sempre faig una pregunta, que pareix una tonteria de pregunta, però jo preguntaria, mira, hi ha un tema, pels que els agrada el tema del disseny, hi ha un element de la nostra vida quotidiana que ha suportat el màxim d'expressions de disseny, que són les cadires.
Sí. S'ha fet cadires de tot tipus de formes, materials, de tot. I havent fet cadires de tots els materials habidos i por haver, jo se pregunto, de què són? De quin material són les cadires de ta casa? I sempre que ho pregunto a un públic general, quan als cursos i tal, el 80-90% les cadires són de fusta. Dius, a veure, explica-m'ho, per què heu triat cadires de fusta havent tants materials disponibles? Plexiglàs, metals i tal. Quin és el d'això? Que és un material en què tenim molt de contacte. I inconscientment ens donem compte que quan tenim contacte amb la fusta ens sentim molt a gust. En canvi, en un metal, en un plàstic... Hi ha més fredor. O fredor o una sensació estranya. Aquestes cadires ergonòmiques de despatx, totes de plàstic i tal, però estàs incòmode. O el típic sofà, que quan el vas a la tenda de mobles i te sentes, ai, que a gust, que confortable, però quan portes mitja hora a casa ja no saps com ficar-te i està mal tot. En canvi, una cadira de fusta, quan te sentes, dius, ui, que incòmoda, però portes 4 hores, estàs la mar de gust. Hi ha una part de biorresonància, entonces, tot el que sigui materials orgànics, fusta, fibres naturals, etc., i tot el que sigui pedra calcària, o morter de calç, o formigó amb calç, o ciments en base calcària, són materials molt bioharmònics i molt positius. Anem cap a lo natural, tot el temps. És que en el fondo som natural, no sé si m'explico. No som éssers artificials. Jo crec que hem de canviar un xip. Algú dels que ens estarà veient... No som biònics encara. Algú dels que estarà veient, ja vaig més enllà de lo biònic. Vivim en paradigmes antics. Jo me'n recordo, a mi no m'ha tocat estudiar, però l'he tingut a les mans, la famosa enciclopèdia Álvarez, que era el que estudiaven els nostres pares, i era un llibre on estaven totes les matèries. Allí tot era més fàcil. Tot condensat, tot. Però tot era més fàcil. ¿Per qué? Porque allí ficaba, el cuerpo humano se compone de cabeza, tronco y extremidades. Ya está, ya ho sabem tot, ja no necessitem saber res més, no? Però havien de... Te facilitaven molt la vida, també. Exactament. Ara una complicació, una cèl·lula... Però havien definicions que ens han marcat molt. En la naturaleza hay 4 reinos. Saps quin eren? En aquella concepció. L'animal, el mineral, vegetal, animal i humano. Érem un regne a part. O sigui, no érem animals. No, érem uns éssers que havia ficat Déu aquí i no teníem res que veure en la natura. Això sorgeix de l'antropocentrisme. Exactament. Entonces, ara ens donem compte que som éssers biològics adaptats a un medi i tot el que passa al medi ens afecta. Perquè formem part. Perquè no som algo a part. I per ahir, quan tu dius, tornem a lo natural, és que no haguéssim tingut que anar mai, perquè no podem viure fora del context ambiental natural. I ahir hi ha un estudi molt, molt interessant, que és l'estudi que es va fer en Japó, seguiment de 4.400 metges a lo llarg de la seva vida, i arriba a la conclusió de ver árboles alarga la vida. Era la conclusió de l'estudi. Dius, ver árboles alarga... I van analitzar on vivien habitualment aquestes persones, i les persones que havien estat vivint habitualment la seva vida en llocs amb vegetació, arbres, plantes, havien viscut de mitjana 5 anys i mig més que els que vivien en llocs degradats o que des de la finestra només vivien a 3 finestres. Però és més fort encara. En diversos hospitals dels Estats Units es va fer un estudi observant el temps d'hospitalització i la velocitat de recuperació de la postoperatòria, i van veure que les persones que els tocava una habitació a l'hospital, que des de l'habitació s'havia verd, parcs, vegetació, etc., se recuperaven abans i es donaven l'alta abans que els que estaven en habitacions on només vivien a 3 finestres o ciutat sense vida. Però és que el fort és que és tan profund que van fer l'experiment de ficar en les habitacions que no havia vegetació pòsters. I van veure que els que tenien pòsters de vegetació de natura se recuperaven exactament respecte als que tenien pòsters del New York, en les Torres Gemeles o en de les ciutats. Per això tenim que ficar-se a la gent que abraça els arbres quan va al camp. Veu un arbre i l'abraça. Contacte amb la natura. Això, que és molt sa, ho veiem com una cosa estranya i que està un poc volat. I el que tenim que veure estrany i que estem un poc volats és de viure dins d'unes ciutats totalment artificials i artificioses que ens desconnecten de la vida.
Di algun consell també per a la gent que no té una zona ajardinada o que disposa, per exemple, només d'un balcó per a poder tindre les 4 verdures de casa a mà, o que digués que m'avellís, encara que no sigui una gran producció, però m'avellís collir tomates per a l'ensalada del balcó de casa. Lo interessant d'estos estudis és que ens mostren que, bueno, si jo no tinc la possibilitat de viure en una zona verda, perquè a més els ajuntaments i la gent no s'ha preocupat de generar massa zones de potenciar-ho, doncs d'alguna manera saber que tu pots generar el verd dins de casa teva. O sigui, tu pots omplir de plantes, moltes d'elles seran purament ornamentals, des d'un potos que no necessiten cuidado, però fica verd, perquè a més hi ha un estudi de la NASA que es va fer durant 10 anys, ha vist que les plantes d'interior descontaminen els compostos químics de l'aire. I molta de la contaminació química que fiquem nosaltres amb els materials les pintures, inclús la paradoxa de que netegem embrutant, perquè netegem la casa de germes, bacteris i tal, en productes químics que són tòxics. Entonces, netegem per un cantó i embrutem. Però estem perjudicant-nos per un altre. Exactament. Entonces, sí que és veritat que ara hi ha una química dolça, hi ha productes de neteja totalment saludables. Per exemple, aquí en la província de Castelló tenim Jabones Beltrán, que és impressionant, una empreseta familiar que tota la vida ha fet el sabó moll de tota la vida. Doncs estos, degut a que es van ficar en contacte amb ells dones afectades de sensibilitat química múltiple i de fibromiàlgia i gent que ja no suporta els compostos químics, han desenvolupat al·lèrgia als compostos químics. Doncs ells van començar a treballar i han tret al mercat sabons de rentadora, una línia de productes testats que les persones, diguéssim, al·lèrgiques als químics els toleren perfectament. I està fet en olis, en potassa, en coses totalment naturals. Doncs hi ha alternatives, però a part de les alternatives que podem netejar en productes saludables, saber que quan tenim plantes a casa, aquestes plantes estan consumint aquestes substàncies químiques tòxiques, les absorbeixen i netegen, són el millor purificador d'aire. O sigui, ja no només visualment o psíquicament ens donen una pau interior i una salut, sinó que a més ens netegen de compostos químics. Però a més, podem tindre al balcó, a la finestra o a la terrassa, podem tenir unes quantes plantetes purament ornamentals o medicinals, o inclús algunes culinàries. I lo interessant és que és d'alguna manera l'argument del meu últim llibre, El cultiva tus remedios. Este llibre jo el vaig escriure bàsicament, a part perquè la gent me demanava que volia cultivar plantes medicinals, etc. Però jo el vaig escriure per poder transmetre una informació que me resulta molt, molt interessant. RBA, diem. Per mi el més interessant d'aquesta investigació, del que vaig anar descobrint, és que s'ha vist tot el que es diu l'epigenètica, que és, fins ara pensàvem que érem un poc esclaus dels nostres gens, que si la vida dona uns gens bons tindràs salut i no tindràs problema. La genètica manava molt. I que si, avui en dia, i que si has tingut mala sort, patiràs molt. Avui en dia sabem que directament la genètica només ens influeix un 10% a les malalties més o menys greus. És molt poc, no? De lo que se pensava que podia... Inclús n'hi ha qui diu que és molt menys. Perquè inclús aquest 10% o el resto, per a desenvolupar una malaltia, encara que tu tinguis una predisposició genètica, té que haver algo que desperte, com se diria, que active els gens. Entonces, tu pots tenir una predisposició genètica a patir càncer de mama, però el que s'ha vist és que perquè això s'active tenen que entrar al teu cos una sèrie de substàncies químiques o d'elements que activen aquest gen que te predisposa al càncer de mama. I quins són això? Doncs han vist les grasses saturades, el fum del tabac, el sedentarisme... O sigui, hi ha una sèrie d'elements externs que influeixen a l'hora que tu desenvolupes una malaltia. És com si tu tens un ordinador i tens un virus en un programa. Si tu no obris el programa... No s'activa. Però si l'obris... està el punt. I què és el que ho fa obrir? L'alimentació, l'exercici i l'actitud mental. L'actitud mental positiva, sempre. Si és negativa, obri els programes negatius. I si és positiva, obri els programes de regeneració. Però
Com se fa? Per exemple, l'època que estem vivint ara, perquè això és un poc complicat. La ment positiva, això tens que anar exercitant diàriament, perquè a vegades que no et deixen. Bueno, però és com a musculatura. No escoltar els informatius seria una. A veure, el tema és, opció. tot en la vida, lo bo que el que estem descobrint ara en l'epigenètica, en tot el que sabem ara, és que el 90% de la nostra vida està a les nostres mans. Fins ara pensàvem que era l'ambient, que era la societat, que eren els polítics, que era la medicina, que eren tal, però en realitat està a les nostres mans. S'ha vist que hi ha un 10% que no podem fugir perquè és genètic, però després el 90%, a veure, de l'altre 90%, un 20-30% és ambient. L'OMS acaba de dictaminar que l'aire de les ciutats és cancerigen. Sí. Pues si tu hi ha molta pol·lució. Ahí l'ambient juga un paper important. Però després el 70% és estil de vida, alimentació, exercici i actitud. Actitud mental. Entonces, el tema és, havia un llibre als anys 80 que es deia Una vida sana en un mundo insano. Com contrarrestar aquesta contaminació ambiental física en els aliments i en els pensaments de la societat? Vale. Pues jo recordo un llibre molt interessant del Andrew Wales, un naturòpata americà, que era Recupera la salut en 8 setmanes, i entonces ell plantejava molt una alimentació natural, amb predomini d'aliments crus, que és el que vull explicar des del tema de les plantes que tenen substàncies regeneradores, després exercici i després l'actitud mental. I ell dia, una bona profilaxis és fer dejuni d'aliments sòlids, fas un dia a la setmana de líquids o de fruites o de verdures i tal, i dejuni de notícies. Un dia a la setmana, ni diari, ni ràdio, ni telediari, un dia a la setmana. Un dia vale. Diu, claro, la primera setmana és un dia de dejuni d'aliments sòlids i de notícies, a la segona setmana són 2 dies, i a la sèptima setmana són tota la setmana. Això té un efecte regenerador pel cos i per la ment impressionant. A vegades aniria bé això. Aniria bé, descansar una mica. Quanta breument, en què estàs treballant ara? De totes maneres, dir que el tema de l'actitud positiva és un tema de percepció de la realitat. La realitat és molt neutra, i nosaltres, el típic got, mig ple, got, mig buit... Com tu encaixes la realitat que t'envolta. Entonces, és important que comencem a donar-nos compte que en realitat el percebre positiu o negatiu és una actitud davant de la vida, i tu pots pegar-li la volta a tot. I jo personalment he tingut desgràcies molt grans, malalties molt grans, he estat vora la mort diverses vegades, he estat mort clínicament un parell de vegades, i jo dono gràcies a tots aquests mals moments, he passat èpoques molt dures i molt difícils. Però la conduït està aquí, no? Gràcies a tot això soc qui soc i estic vivint el que estic vivint. I si algú diu que avui és difícil viure i la crisi i tal, doncs jo quan vaig començar el 82 en l'agricultura ecològica, jo anava el dimecres a Benicarló a portar les verdures i la gent, quan veia la pareta, pegava mitja volta perquè pareixia que allò era algo que tenia que ser d'extraterrestre o algo raro, no? O sigui, d'alguna manera ha sigut un procés complicat, però al mateix temps jo reconec, tinc molt millor salut física i mental ara amb 55 que quan tenia 20 i 25 anys. La meva vida ha millorat gràcies a l'alimentació, a l'exercici i ahir l'hort. És meravellós. I tornem a lo que te comentava de les plantes. S'ha vist que les plantes que creixen en un ambient determinat, com estan someses a radiacions, a canvis de temps, a fred, a calor, a virus, a germes i a contaminants ambientals, elles sintetitzen substàncies per protegir-se, o sigui, fan com unes vacunes per protegir-se davant d'aquestes agressions. El preu que paguen és que creixen més lentament. Per això, les plantes que creixen fora dels invernaderos, a l'aire lliure, o les plantes de cultiu ecològic són més lentes en el desenvolupament. Però són més resistents. Són més resistents, tenen més nutrients i tenen una gran quantitat de substàncies terapèutiques, saludables, curadores, són com vacunes. I el bo és que tenen que ser de producció local, tenen que créixer prop de casa, al balcó, al jardí, a la terrassa o a l'hortet, però que no estigui molt lluny, o d'un llaurador del poble, perquè aquestes plantes que han estat someses a aquests agressors estan donant-te com una vacuna que te protegeixen d'aquest canvi de temps, d'aquests virus, o de la mateixa t'immunitza inclús de la contaminació ambiental. S'ha vist que quan una substància entra per via oral, a nivell del sistema immunitari, quan la respires, estàs protegit. Entonces, mi pregunta és... ¿En qué estás trabajando?
Pues mira, ara mateix Ha m'agarres... sortit este llibre, està fresco, sí, acaba de sortir ara. Però de fet, ara... Estàs preparant alguna cosa més, segur. Seguríssim, no puc estar quiet. Però ara el que he estat realment treballant ha sigut que han fet la revisió del Huerto Familiar Ecológico, que molt bé. va escriure en 99 i enguany complís 15 anys. Complís 15 anys. 15 anys. Has ampliat la informació? Perquè és com més gruix, té més gruix. Vale. I són 15 anys i al mateix temps 15 edicions i 5.000 exemplars a l'any, vull dir que porten 60.000 exemplars venuts. 60.000 exemplars venuts? És una barbaritat, I jo molt content perquè ha sigut, i segueix sent, un llibre que està generant moltíssima gent que no ha tingut cap experiència ni prèvia, ni ha tingut mai la sort de poder cultivar unes plantetes, doncs només la informació que hi ha... És com una guia. Exactament, li ha servit de guia per a cultivar sense problemes i produir els seus aliments de manera sana i ecològica. Molt bé, molt bé. Doncs Mariano, moltíssimes gràcies per la visita i encantats de tindre't aquesta tarda amb nosaltres. Bueno, gràcies a vosaltres per l'oportunitat de compartir experiències i de seguir buscant opcions de vida més saludables. Moltes gràcies.